gràcies. Moltes gràcies, bona nit. Això ja està passant. Són 8:45. Avui... Però estem en directe a TV3. Bona nit, Queco. Bona nit, Nats, de tanta medalleta, tanta medalleta. Fa anar tot malament. Però que sapigueu, pels més despistats, avui és la prèvia a la Diada Nacional de Catalunya. El que es coneix com el dia 10 de setembre. Efectivament, efectivament. Sí, sí, més clar l'aigua. Una diada que últimament genera poc entusiasme, no s'entén per què. De fet, hi ha tanta desgana que ja s'han vist partits polítics enviant l'ofrena a Rafael de Casanova per globo. Sí, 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 sí. Per recuperar l'esperit de les antigues diades, avui volem que ens truqueu per explicar-nos els vostres records i les vostres vivències dels últims 11 de setembre. Per això, ara mateix, obrim línies telefòniques a T'estem escoltant. T'estem escoltant. Bona nit. Benvinguts una nit més a T'estem escoltant. Avui tenim un especial Vivències de l'11 de setembre. Connectem amb el primer testimoni. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Soc la Carme de Monistrol de Montserrat. Molt bona nit, Carme. Escolta, explica'ns la teva vivència. Estava a casa meva, planxant la senyera, i de cop a la tele sento un avió contra les Torres Bessones. No, no, i després no, no. Un altre. No, no. Mai oblidaré. No, perdona, Carme, dic. Perdona, Carme, no, no és que no volem testimonis de l'11S dels Estats Units. Volem testimonis del nostre 11S, de la Diada. No, no, però és que això em va passar durant una diada. No, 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 no et va passar tu, Carme. Tu ho vas veure per la tele, eh? Bueno, és igual, escolta, fem una cosa. Tallem, passem a un altre testimoni o testimònia. Sí, va. Hola, bona nit. El meu nom és Josep Maria Vinyals. Bona nit, Josep Maria Vinyals. Quin és el teu record d'un 11 de setembre? Jo recordo sortir al carrer i pensar... Això? Això ho canviarà tot. Estic vivint un dia històric. Bueno, el típic dia històric que vivíem cada dia. Com recordes l'ambient al carrer? Doncs molt de moviment, els carrers plens, molt de xivarri, l'emoció a flor de pell. Perdona una pregunta, Josep Maria. De quina manifestació estàs parlant? De la primera multitudinària del 2010 o la de la B baixa del 2014? No, no, jo estic parlant del 2001. Era a Nova York, de vacances, i de cop un avió va treballar contra les torres de zones. Els carrers eren plens de gent, corrents... Sí, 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 ja ho sabem. Sí. Sí, tots ho vam veure. Gràcies, d'acord, Josep Maria, gràcies. Gràcies per res. Passem a l'últim testimoni. Bona nit. Bona nit, sóc la Laura Sabadell. Bona nit, Laura. Bona nit. Escolta, què ens pots explicar de la diada, de la teva diada? La diada de Catalunya, eh? O si ho preferiu, de Catunya. Però la diada d'aquí. Sí, bé, doncs, jo ho recordo com un dia horrorós. La gent amuntegada, cames tallades, cares desfigurades... No, fins aquí, dic. Prou de parlar de l'atemptat de les Torres Bessones, tu. No, perdona, no, jo estic parlant de la diada del 2013. La cadena humana, se'n recorda? La via catalana. Sí. Jo vaig estar 6 mesos, 6 mesos, ni 5 ni 6, esperant la gigafoto, i quan la van publicar, a mi em faltava un braç. La meva mare tenia la cara del meu pare. El meu gos... El meu... El seu gos, què? És que no puc parlar del meu gos, el Carquinyoli, perquè... Com ha dit que es deia? El seu gos com es deia? Carquinyoli. No sé com es diu, Laura, es deia? No la volem fer patir. Laura! Deixem aquí el T'estem escoltant, especial Vivències de l'11S. Moltes gràcies per les vostres trucades. Carquinyoli! T'estem escoltant. Sens dubte
estarà marcada per la duríssima guerra interna a Esquerra i van veure filtracions, acusacions i amenaces entre els bàndols de Junqueras i Marta Rovira. I això que els d'Esquerra pensaven, quan deixem de governar amb Junts viurem molt més tranquils. Sí, sí. Avui ha parlat l'excap de comunicació del partit, Tolo Moya. Ho ha fet a Catalunya Ràdio i ha dit que l'han utilitzat com a cap de turc i ha afegit que el dia que se sàpiguen els responsables, com va dir el poeta, se va ver un follón que no sabe ni dónde está metido. La història té tants personatges i girs de guió que una productora veneçolana ja s'ha fet amb els drets per fer-ne un colabrot. Pasión de republicanos. Marta Rovira, soy Oriol Junqueras. Sé que me quieres fuera de Esquerra y yo hice de este partido lo que es. ¡Nunca! Gané unas elecciones, pero porque estaba el puto Puigdemont. ¡Tú filtraste los mensajes del chat secreto! Esquerra me necesita. Soy el líder chingón. Botiflero traidor. Sachipapa con patas. Eres peor líder que Pedro Aragonés. Yo solo perdí 13 escaños. Te machacaré. No, no lo harás. En el Congreso de noviembre ganaré por Cataluña. Julín es Marta. Judit Martini, la protagonista improvisada. Bona nit, Judit. Bona nit. Et recordem... T'han dit guapa. Gràcies. No, és que és educació... Sí, és donar les gràcies. Sí, calleu un moment. Bé, et recordem el funcionament de la nova secció, per si de cas, a tu i a la gent. Hauràs de posar-te la pell dels protagonistes d'algunes notícies que hem seleccionat. D'acord. Tindràs l'ajuda que trobis darrere d'aquesta burra, que en diem nosaltres. Sí. Entès? Alguna pregunta? No, tot clar? Tot claríssim. Doncs vinga, comencem. Va. A veure. Primera notícia. Aconsegueixen fer transparents la pell i els teixits de ratolins amb colorant dels Doritos. T'ho torno a dir perquè igual és moltes dades. Aconsegueixen fer transparent la pell i els teixits dels ratolins amb colorant dels Doritos. Quan vulguis, Judit, pots anar a buscar el protagonista de la notícia mentre nosaltres ho acabem d'explicar. Un grup de científics de la Universitat de Stanford... Stanford ha descobert que la pell dels ratolins es torna transparent gràcies a un colorant alimentari que també es posa als Doritos. Mira, aquell està arrojant tots els Doritos que s'ha fotut. Això també explicaria per què els informàtics són transparents en les aplicacions de lligar. Bé, segons l'estudi, aquest descobriment pot ser molt útil per detectar malalties i també per trobar l'anell que s'ha menjat el gos sense haver d'esperar que cagui l'anell. Per conèixer més detalls d'aquesta notícia, aquí tenim ara mateix, tot seguit, un dels seus protagonistes. Endavant! Espera. Estic bé. No. Sí, no hi ha... Anava a dir amb qui... Anava a preguntar amb qui parlem, però em sembla que queda clar. És una evidència, sí, sí. Suposo que vostè és una de les rates que va participar en els... No va funcionar. A mi no va funcionar. Se'm va caure una la pell i a tires. Què va passar? Què va passar? Mira, aquesta era la meva pell i...
Y Amán, los Doritos, sí. Amándula de marca blanca, no era colorante de Doritos, de la cara, sí, sí. De marca, sí. y van fotre colorante, ¿sabes qué? Això... Y mira, mira, la pell, yo tenía una pell preciosa, mira, mira, aquí, tócala, tócala. Aquí tenim, bueno, aquí tenim més colorant, no sé si vol provar-lo. Però aquest és de Doritos, de veritat? Sí, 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 home, sí, sí. I tant, és el clàssic dels Doritos. No teniu formatge? No. És que a mi m'agrada el formatge. És que també té raó, també sí. té raó. Com funcionava l'experiment? O sigui, vostès anaven allà, vostès, vull dir, les sí, putes sí, rates, sí. diem, anaven allà... Perdó, perdó. No anàvem allà, jo vaig néixer allà. Ah, anava allà. Jo vaig néixer allà del... El meu avi... Seu avi? Rebessavi, sí. I recontra Rebessavi, ja eren elles rates a laboratori. Sí. Curiós, perquè la setmana passada també hi havia un personatge, una sí, vella, sí, que, també que la seva àvia i Rebessavi... Exactament! Exactament! Sí, sí, que no. Pues elles van néixer sí. ja al de laboratori. Clar. Ah, molt bé. Ah. Ja van néixer allà. Jo soc ocho apellidos de laboratori. De la catalana! Soc rata catalana! Doncs... Està bé, està bé. I a part de veure salir tots els os... Bueno, vostè, sí, clar, ha vostè, fallat, no? Sí, ha fallat, però no les sé si... Les rates per dins no sí. tenim ossos, som negres. Ah. Veieu? I portem sabatetes sí. de mimo. Li hauria... Li hauria agradat a vostè realment ser invisible i aprofitar aquesta vinentesa per fer alguna sí. cosa? Tipo què? Tipo què? Anar al supermercat a fotre'n tot el formatge. Ja. Quina obsessió pel formatge. Sí. Lloc, formatge no, sí. Ningú té formatge? No, no. Bueno, si algú té formatge, realment seria una notícia que la gent vingués amb formatge sí. al plató de televisió. Té a veure aquesta afició del formatge i tal, sí. i del menjar, amb aquest, la famosa rata, el ratatouille aquest de l'esperent, sí. o té alguna relació amb vostè? Amb ratatouille? Sí, la rata aquella, no?, el ratatouille. Sí, no sap, és que no la, no la coneix perquè no es coneixen no sé tots els ratolins parla. Entre ells. No doncs, sé a què parla. Moltíssimes gràcies pel seu testimoni. Va. Passarem a una altra... Passarem a una altra notícia. Passarem a una cirurgia estètica. Passarem a una altra notícia molt ràpidament, perquè 52 candidats competiran per representar Espanya al certamen mundial de Míster Internacional. Eh? Avui a Tenerife acull el concurs per decidir qui és l'home més atractiu d'Espanya. Entenem per atractiu, jo què sé. Quin dia més dur per Pedro Sánchez? Primer li qüestionen l'amnistia i ara també li volen treure aquest títol. Qui guanyi competirà per ser Míster Internacional a Tailàndia. No ho tindrà fàcil per guanyar a Tailàndia, perquè l'últim espanyol guapo internacional que va anar a Tailàndia va ser Daniel Sancho. I no en guarden un bon record. Per conèixer més detalls d'aquesta notícia, que surti un dels protagonistes. No. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Vostè, entenem que és un dels candidats a Míster Internacional. Som Miss Rata de Laboratori 2024. Sí. Però és la mateixa d'abans o és una altra? No, perdoni no. que no distingim entre rates. Eh? Ui, no, no, ella es cocina avui, perquè ella és molt més lletja. Ah. No s'ha comparat. Ja. Clar, ella no es presenta. Sí, com s'ha preparat pel concurs? Bueno, cultura... És perquè fan preguntes de cultura sí. i tal, no? Però hi ha un problema, que és que és Miss Rata, ha dit? Miss sí. Rata. És que és de Misters, el concurs. Sí. Ah, sí? Sí. Sí. Ho hem dit. És de Només Misters. De Misters? Sí, bueno. Sí, per bueno. què coi m'han posat un banyador? No, perquè també bueno. hi ha la de dones, sí. Però, clar, pensàvem que els 52 candidats eren de la modalitat masculina. Com s'ha preparat pel certamen? És igual, ja que la tenim aquí, no? No, clar, tampoc tenim no. l'oportunitat cada dia d'entrevistar no, una Miss. No, i a més, vostè vagi a Tenerife
ja colarà, tu. No, ara, ara no. Jo porto preparant-me i m'he estat estudiant, ja saps? I si et pregunten, no sé, sí, què penses de la Pau i aquestes coses... Sí, però mi, li fem nosaltres la pregunta. Què pensa, sí, de la Pau? Sí, m'ho faríeu, per favor. I tant, sí, i tant. Va, home, i tant. Pregunta, i tant, no, si i tant. Ah, vale, gràcies. Em sí, podeu aplaudir com si sí, fos... El caminar i el fer. Per fer la pregunta aquella dels, sí, allò que fan els mis, dels tres desitjos. Sí, sí. Tres desitjos. Això pregunten? Sí. És que no m'entero de res. És quan diuen lo de la Pau. Ah. Eh? Tres desitjos. Sí, quins... Vale. Sí. A mi m'agradaria, de tres desitjos, la formatge de la Pau. un altre formatge de la tolerància. Sí. I un altre formatge per la felicitat. Molt bé. Doncs, moltes gràcies. Moltes gràcies a aquest testimoni. És una llàstima. Això... És una llàstima que avui no tinguem connexió amb el Telenotícies, sí, no? Sí, sí, perquè seria... Seria espectacular. I a més, amb tants... Puc marxar, ja? No, sí, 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 no, no, ja, ja, ja hauries de ser fora. Sí, sí, sí. I amb tants formatges que això semblava, sí, sí, el Trivial. Bé, fem una pausa, nosaltres tornem, una pausa curta i tornem de seguida amb el Marc Serrat. Fins ara! Tornem a seguir, donem la benvinguda al Marc Serrat. Què tal? Què tal? Molt bé, molt bé. Breaking news. Sabeu que amb l'escalfament global el nombre de meduses proliferarà fins a escampar-se permanentment per totes les costes? Això he sentit. Ah, molt sí, bé, molt bé. Ja em feia poca angúnia ja entrar al mar, ara ja serà definitiu. Més. Sí, una gràcies. I Natza, sí, saps quants anys fa que existeixen les meduses? No, calculo que uns quants, però... 600 milions d'anys. Ah, no. No ho sé. 600 milions. No, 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 no. I l'espècie humana, només 40.000 anys. Mm. Que, veus, ara m'has trencat tot. Sí. Però, i on vols anar a parar amb tot això? El que vull dir és que la vida a la Terra, sí, no va de nosaltres. Nosaltres només som un mal dia en la història de les meduses. Elles són les protagonistes, bueno, de tot també això. També dic una cosa, una mica idiota, les meduses que amb tants milions d'anys a la Terra no han pogut ni inventar-se la iogurtera, per exemple. No? Que dius... A ver, estudiau, bueno, medusa, a ver, estudiau. No, tota la raó. Avui anem a parlar de l'evolució. Això és la vella escola. Capçalera. Ràpid, ràpid. Què és l'evolució de les espècies? Passar de comí a curri, després a cúrcuma. No, com si fos un Pokémon. No, és igual. No, és l'explicació de com els éssers vius han arribat a ser com són avui dia. De com hem passat d'ameba, d'acord? Ameba. De com hem passat d'ameba a Salvador Illa, d'acord? Per exemple, una de les primeres persones en parlar de la idea de l'evolució va ser... Natza? National Geographic. Gairebé. No, va ser Jean-Baptiste Pierre-Antoine de Monet-Lamarck, que quan comences a dir nom fins que l'acabes, s'han extingit sis espècies d'ocells, s'han anat a aprendre ben, d'acord? Lamarck. Lamarck va estar un dia mirant girafes. Així va passar això, com? Això d'aquí va... Ell va estar mirant girafes. Així, eh? Així, tenien tal qual. Res a fer, no tenien res. Clar, no hi havia mòbils. I es va preguntar el mateix que ens hem preguntat tots una miqueta quan veiem girafes, no? Que és com, aquest coll, aquest collons ve, no? Ve a sant de què? I a partir d'aquí, ell solet va desenvolupar tres teories. La primera, automillora de les espècies. Què vol dir això? Què vol dir això? Ell creia que la girafa primer tenia el coll més curtet, d'acord? Però que per arribar a les copes dels arbres va començar a estirar el coll així. Normal. Estireu el coll vosaltres, feu així. Ah. Va començar a estirar el coll així, d'acord?
I, així, pues, bé, i això ens fa passar pràctic. A la segona teoria de la Marques, l'herència de caràcters adquirits. No donis aquests cops que m'estàs pertorbant una mica. No, desperturba't. Ell deia, la necessitat d'allargar el coll va fer que la descendència d'aquesta girafa tingués el coll més llarg, i més llarg, i més llarg, i més llarg, fins a arribar a aquesta grua de la Sagrada Família. Ah, doncs d'acord? Això és molt pràctic. I la tercera teoria de la Marc era l'ús o desús dels òrgans igual a adaptació. Si tu no fas servir, per exemple, el tiranosaure, Rex, no feia servir els braços i els tenia així petitets, i nosaltres fem servir molt el cervell i per això tenim ansietat i depressió. D'acord? Que útil. Les teories de Lamarck es poden resumir més o menys, per entendre'ns tots, amb la frase si tu vols, pots. D'acord? És Mr. Lamarck full. No, ho va dir, però més o menys. Però més o menys. Va fer aquests dibuixos. Ell és des disseny seu, és el seu disseny. Una tassa de cafè. Que una mala mutació no t'espatlli aquest dilluns. Pum, cafè. Què passava, Lamarck? Què passava, Lamarck, estimat? Que estava tot malament. Tot malament. Tot malament. Estava tot malament. I va aparèixer un dia Charles Darwin. D'acord? Anem a recrear com van sentar les teories de Darwin sobre Lamarck. Si us plau, que entri Lamarck! Que entri Lamarck! Darwin li va dir, Lamarck, tu estàs tonto! Estàs tonto! O què et passa? Si l'evolució depengués de la voluntat, doncs serien tots, no sé, futbolistes o influencers, bueno, Laura Escanes, no sé, d'acord? Darwin va venir amb una nova teoria. La teoria de Darwin, us hauran dit molts noms, però la teoria de Darwin es pot resumir amb el concepte xingar i xiripa. Chichi. Xingar i xiripa, la chichi, d'acord? Què diu Darwin? Diu, com més descendència es té, fora això, com més descendència es té, com més capacitat reproductiva, més capacitat d'evolucionar, d'acord? Xingar, pum, la mar, tonto. Vale? Fills únics, sou aturadors d'evolució, d'acord? Segona llei de Darwin, deia, variabilitat de la descendència. La descendència pot presentar mutacions que poden ser susceptibles a adaptar-se o no adaptar-se al medi. Cada descendent, tots nosaltres, som un còctel de mutacions. Sí. Però, depenent del medi, podem ser o bons còctels o una merda. O meló amb pernil o natilles amb xoriço. Vale? Depèn una miqueta d'això. Tercera llei. Sobreviu aquesta descendència qui presenta una mutació que millor s'adapta al medi. Selecció natural? No. Sort. Xamba, potra, xiripa, Lamarck, tonto, idiota, estúpid... Què passa? No, sí, és el profe. És el profe. No, clar. És a dir, les espècies no canvien perquè volen, canvien sempre, però els que canvien malament se'n van. El canyet va tancar cames, les pitxen, la palmen, d'acord? Darwin, què passa? Deixa la Mar, que té nom de botiga d'electrodomèstics, sí. La Mar, que no t'ha fet res. La Mar té molt... No, i tens raó, i deixa'm ampliar amb una cosa. Darwin, és que Darwin era un cafre, però deixa'm ara fer una fusió dels dos. Sí, perquè anava a dir Darwin. Deixa'm ampliar. Deixeu-me dir-vos que no tot el que va dir Lamarck, és a dir, l'epigenètica ha demostrat que no tot el que va dir Lamarck estava malament. El que passa és que ho va explicar fatal. Ah. Això d'entrada. I lo segon, el més important de tot, la segona cosa, és que tot això que hem explicat està malament perquè la realitat és que va ser Déu, nostre Senyor, qui el cinquè dia va crear els animals tal com són avui, i a nosaltres, i el Cea Tibiza, i Pineda de Mar, mira. Bibliasso! Ja està. Mira, aprofitem per marxar. I ara, sobretot, no us sorprengueu si veieu el Toni Cruanyes una mica canviat, perquè no és ell, és el president Illa que farà el discurs institucional de la Diada. I sortirà amb les malles d'anar a córrer? Doncs mira, ara mateix ho descobrirem en res. Bona nit i, sobretot, bona Diada. Tornem dijous. Visca Catalunya!